Benvinguts a un nou episodi de la segona temporada de Reconeix els teus arxius. Avui ens hem traslladat fins a la Marina Alta. Estem a la vora de l'Arxiu Municipal de Pego, on el seu director, Joan Miquel Almela, ens farà una visita a continuació. Hola, jo soc Joan Miquel Almela i soc l'arxiver municipal de Pego i bueno, estem així, a l'arxiu municipal, en la casa, una casa xulíssima, que és la casa de Torres Sala. I bueno, l'arxiu municipal, la veritat és que conserva documentació importantíssima des del segle XV fins a 1980 que tenim l'arxiu. L'Arxiu Municipal de Pego, al ser un poble menudet, pues, el que intenta, i sobretot des de la direcció, és difondre tot aquest fons documental tan important que tenim i arribar a la gent, és a dir, que la gent del poble, i no només del poble, sinó també de la comarca, que arribi a conèixer i sobretot a gaudir de la documentació que tenim. Bueno, l'Arxiu Municipal de Pego, com vegueu, estic en el depòsit. Treballem en unes prestatgeries convencionals que tenim, però bueno, això no lleva que l'arxiu està bastant controlat, està bastant ben custodiat amb una alarma, en sistemes d'antifoc i antiàuia, és a dir, intentem donar-li la màxima seguretat possible dintre de les peculiaritats que tenim nosaltres així més en el poble de Pego de la humitat, no? El control tèrmic és important. Pues bueno, com us he comentat, la documentació que tenim és bastant important dintre del que és un poble de 10.000 habitants i la veritat és que vaig mostrar-vos alguns documents que tots ells, al final, en el conjunt, igual que l'arxiu, jo acabo dient el que diria Ramon Albert, vull dir que això és el DNI dels pobles, no? Bueno, pues aquí és, com us comentava, el llibre de la Peita, és un llibre de finals del segle XV, 1488 aproximadament. És un llibre, un document realment important. La Peita és un impost reial al principi, però després es converteix en un impost municipal bàsic per a la fiscalitat municipal. És a dir, estaríem parlant com el llibre de la contribució, no? La contribució rústica i urbana que n'hi havia a finals del segle XV. Mira, com vegueu així, és un sistema fàcil, és a dir, primer comença la casa, primo un alberg i després les terres. Bueno, el llibre de justícia, és a dir, així el document que vos mostre no és un document tal qual, és a dir, no, això no forma part del justícia, sinó que simplement és una curiositat històrica de com l'escrivà, per a fer una mà nova de documentació, va fer tota una plana per a separar una mà de documentació de l'altra. Bueno, la importància de l'arxiu també és conservar, és a dir, una de les tasques primordials és la restauració, com vegeu, aquesta documentació està restaurada, però allò també més important és que està digitalitzada. La tenim digitalitzada des de fa alguns anys, en format CD, DVD, però també el que estem fent ara és tornar-la a digitalitzar i posar-la en un altre format perquè també la problemàtica que anem a tindre els arxius en el futur és el suport. Cada dos anys celebrem les jornades Carmel Giner d'estudis locals i comarcal, les actes de les quals es publiquen conjuntament amb l'Institut d'Estudis Comarcals de la Marina Alta. Aquest tipus de coses és les que arriba la gent, les que els agrada, les que intentem mostrar-les, així com també és important el fons fotogràfic que tenim, que hem arreplegat, tant en paper com en negatiu,